El número 1 del nostre rànquing et permet viatjar en tot el que necessites i sense que l'aerolínia et reboti la maleta. Top 5 motxilles de viatge per a homes. Nom. El número 5 amb un preu de 24,99 €. El número 5 rep 4.7/5 i gairebé 3.608 de senyes. Els usuaris el descriuen com pràctica i còmode, amb múltiples compartiments i material resistent. Una opinió destaca que és perfecte per a Ryanair i que compleix les dimensions d'equipatge de cabina. Altres comentaris fan referència a la seva durabilitat i a la gran capacitat interna, fent-la una candidata sòlida per a viatgers que busquen una motxilla lleugera però extensa. Nom. El número 4, aquesta opció costa 18,722 €, amb 4.6/5 i més de 6.521 avaluacions. El número 4 és conegut per les seves mesures perfectes per cabina i la gran capacitat. Un comprador destaca que a l'aeroport ni la mesurem perquè les dimensions són exactes i que el compartiment interior té múltiples bolsos i una porta USB integrat. La qualitat de les cremalleres i els materials també són elogiables. En definitiva, el número 4 combina funcionalitat i confort a un preu molt competitiu. Nom. El número 3. Aquesta motxilla costa 18,855 €, de superfície, amb una puntuació de 4.7/5 i més de 5.622 valoracions. El número 3 destaca per ser perfecta per viatjar. Un usuari comenta que la troba molt àmplia, còmoda i perfecta per cabina i la va utilitzar sota del seient d'un vol de Vueling sense cap inconvenient. Altres ressenyes lloen la seva elasticitat per ajustar la roba i la gran capacitat interior, ideal per a aerolínies low cost. En resum, el número 3 és una opció versàtil i de bona qualitat per a viatges curts. Si t'estan agradant aquestes recomanacions, subscriu-te i activa la campana per a no perdre't cap futur top de productes. Nom. El número 2. Aquesta motxilla costa 24,69 € i té una puntuació de 4.6/5 amb 8.060 de senyes. Les crítiques subratllen que les dimensions 40x20x25 cm són perfectes per a Ryanair i que el material és superfort. Un usuari comenta que ja l'ha comprat 3 vegades i encara sembla nova i que els compartiments estan molt ben pensats. En resum, el número 2 ofereix una combinació d'instal·lació robusta i adaptabilitat a les restriccions de les aerolínies low cost. Recorda que pots trobar els enllaços a les descripcions per comprar cada una d'aquestes motxilles i comparar les especificacions. Nom. El número 1, la millor elecció, costa 28,49 € i compta amb una puntuació de 4.6/5 i 11.681 de senyes. Els usuaris l'anomenen estupenda i la recomanem per viatjar en Ryanair sense cap problema d'equipatge de mà. La motxilla és pràctica per a qualsevol aerolínia, amb múltiples bolsos segurs per al passaport i diners, i un material de qualitat que garanteix durabilitat. És la més espaciosa dins les seves mesures i farà la millor relació qualitat-preu del mercat. Sense dubte, el número 1 és la nostra millor recomanació per a viatgers exigents. Després de revisar els 5 models, veiem que tots compleixen les dimensions de cabina, però el número 1 destaca per la seva robustesa i múltiples compartiments segur, mentre que el número 3 i el número 5 són les opcions més assequibles. El número 4 ofereix una porta USB integrada i el número 2 es caracteritza per la durabilitat del material. Depenent del teu pressupost i de les teves necessitats de compartiments, pots triar la que més s'adapti al teu estil de viatge. Si t'ha agradat aquest top, deixa un comentari amb la teva motxilla preferida. Comparteix el vídeo i no oblidis subscriure't per a més guies d'altes prestacions. Bon viatge!